tot el que serien alfombres, cortines, moquetes, els matalassos, si tenim llençols de cotó o també en habitacions molt importants si hi ha nens, doncs amb els peluche, els peluixos, sí. No? Acumulen també molts àcars de la pols, els llibres, no? Llavors, els àcars de la pols, aquí a la nostra zona, al Mediterrani, i en població pediàtrica, és la primera causa de patologia al·lèrgica respiratòria. Val? Llavors, els àcars de la pols són uns microorganismes molt petits que s'alimenten, això, de la pols, no? Llavors, a tot arreu on es pugui acumular pols trobarem aquests microorganismes, no? Que són els responsables de la patologia al·lèrgica, sobretot respiratòria, que es manifestaria en forma de rinitis, conjuntivitis o asma.